En les últimes setmanes sembla que el món ens menja amb un bombardeig constant de mobilitzacions, decisions polítiques i mal de caps generalitzats que de vegades no ens deixen ni escoltar-nos, no? a un mateixa. Però això justament és el que sí ha pogut fer un artista valencià, escoltar-se i plasmar eixes vivències tant bones com roïnes, alegres i tristes en el seu primer disc. S'anomena Bucle i sona així. Com un regal de Nadal, com una festa major. El món m'estava esperant i era el que menys redista, però esta vaina soc jo. Blanque, flaque, delicat, mai m'he donat per vençut. Però el camí no serà fàcil, no te flipes menut. Des de Pego i del 2000, fill del centre i de la Pont, ells ho han donat tot per mi. Ells quasi en lleven d'esports quan no trobava el camí. M'estic agobiant. Bueno, Drazen, benvingut a Obrir Portes, com estàs? Molt bé, què tal, com esteu? Pues tot bé, estem així en Joan també, que ha vingut des de Muro. Què passa, com estem? Estem junts així, tres tios per a parlar de moltes coses. És veritat, però hem vingut a parlar de moltes coses boniques. Primer de tot, fer menció que estem en la nau d'Artist Crew. Xina és, gràcies per deixar-me i poder formar part del podcast. És que això, bueno, tu estàs més habituat a aquestes coses que nosaltres. Estem entre fly case, que he descobert esta setmana el que significa, i entre furgones, perquè tu part de la feina també que fas un poc en el dia a dia, a banda de la faceta musical de la que parlarem avui, també estàs rodejat de tot això, en bolos, en concerts i de més, no? Sí, així és. Ja fa uns anys, per sort, que vaig començar a girar en bandes com a tècnic de so i de més, i he girat en diverses bandes, sobretot locals i algunes nacionals, i després ja fa molts anys, ja fa 5 anys que estic en la Fúmiga girant. Enguany, l'última gira de comiat. Així és. Però bueno, si te sembla, anem un poquet darrere i parlem un poquet. La cançó que estem escoltant ara, 25D, no? El 25 de desembre de 2025 vas complir 25 anys. Així és. I, hòstia, que quadrat, que clavat tot. I bueno, vas publicar esta, la teva primera cançó. En ella menciones els 15 anys Reacció, i si vols començar un poc per ahí. Quan tenies 15 anys et vas unir a Reacció, un grup pegolí en el que estrenaria una maqueta, un disc, varios singles. Del Víctor, ¿te queda algo? ¿Qué n'hi ha del Víctor de 15 anys vist ara en el Víctor de 25? Jo crec que el que queda és la essència de fer algo artístic en el que puga desarrollar un projecte i sobretot poder col·laborar a l'hora de treballar amb molta gent, tant companys, amics de la indústria, com productors musicals, dissenyadors gràfics, dissenyadors d'art, tota aquesta gent. És el que més queda l'essència d'aquell Víctor que va començar a crear un grup en els seus companys i amics quan tenia 15 anys i va voler fer un disco i després dos en tot això, en tot el que això comporta, videoclips, dissenys, tot això. Conèixer un poquet com roda tot això? Sí, conèixer... Mira, de fet, ara, aprofitant que estem així i tal, una de les primeres cridades que vaig fer quan Reacció començava a girar va ser a Rafa d'Artist Crew per demanar-li una furgo per poder anar a França, que teníem un concert allà. És veritat. Entonces hi ha aquest contacte en gent que es dedica al sector, tant en la logística com tècnicament i artísticament. I després, ja després de Reacció, hi ha un temps que bueno, evidentment, segueixes treballant en les teves històries i te tornem a veure en els escenaris puntualment quan en la Fúmiga, que has dit en el que treballes, en la col·labo que tenen en Figaflaues, i ses tu a interpretar la col·labo en la majoria dels concerts, no? Sí. Quan no coincidiu en Figaflaues, que seria exacte. Moltes vegades. D'alguna manera és això el que t'anima a pujar als escenaris de nou, bueno, o a llançar-te un poc a aquest projecte? És una de les raons que te va... Sí, bueno, la decisió de fer el projecte la tenia d'abans, però poder fer esta col·labo i tenir l'oportunitat d'eixir a escenaris grans en la Fúmiga on hi ha una quantitat de gent considerable per poder perdre aquest por i aquests nervis, em va ajudar molt a guanyar confiança en mi mateix sobretot en quant a eixir d'una manera molt inesperada, perquè jo estava fent la feina de tècnic i en un moment havia d'eixir i en un moment havia d'entrar i tornar a fer la feina de tècnic.
Entonces, multitasking tindre ese total. moment de canviar el xip d'una manera tan ràpida me va ajudar molt a controlar els impuls. Almenys saps que si el micro no sona, la culpa és teua, no tens aquí que tirar-la. Exacte, però quan el micro no sonava havia d'anar correguent a fer que sonara i tornar a eixir. O bueno, no ha passat moltes voltes, per sort, ho teníem bastant controlat, però això va ser una decisió que va sortir en els stages de la fúmiga de la gira passada i feren com un rotllo casting de broma allí i tal, i al final decidirem que isquera jo, m'ho preguntaré i vaig dir que per mi sí. Entonces, així ahí a fer el gamba. Molt bé, doncs ja situat un poquet de la història, avancem amb el disc i bueno, escoltem una de les cançons jo crec que més guapes o significatives i on més n'hi ha que parlar. Tinc una opció i és que ara ho creu. I ara crida al cel pa que em done 2 angelets. Vull veure al papa pa dir-li que estaré bé. Cobrin-me les ales, no sé on arribaré. Tampoc se aplegaré i què passe jo que sé. I ara crida al cel pa que em done 2 angelets. Cobrin-me les ales, no sé on arribaré. Hem escoltat Dos Angelets, un dels temes per mi amb més força del disc i amb una base ultra elaborada, com tot el disc, evidentment, però a mi personalment m'ha llamat més encara la base d'esta cançó, sense que això, evidentment, vaig en detriment de les altres, que és un disc meravellós. Perfecte, gràcies. Però bueno, és l'única col·laboració del disc. I això és una cosa que també cal esmentar. És amb Abril, una reina absoluta que està fent-se amb tot el panorama conforme vol, quan vol, i vaja, que s'ho mereix. Com sorgeix este tema amb ella? Bueno, quan vaig començar a produir este tema en Mark Dale, que ha sigut el meu company que ha produït tot el disc junt a mi, sobretot en la part musical i instrumental, quan la teníem notàvem com a que en meitat de la cançó fa un break en el que transformàvem un poc de flamenco i de més, i diem, és que m'encantaria com alguna veu super melòdica, aguda i de més, en una presència molt angelical. Volíem demostrar això d'angelical. I bueno, pues vaig parlar en Abril, que ja mos coneixíem de fa anys, quan Reacció i de més havien coincidit en alguns llocs, i em va dir que sí, molt ràpidament, va connectar directament en la cançó, perquè la cançó parla d'uns fets personals que ella va interpretar d'una manera en lo que a ella li va arribar d'una manera molt concreta per lo que ella havia viscut, i va connectar profundament en això i em va dir automàticament que sí, que ho feia. Entonces ja ens posarem en marxa i molt content. Ha quedat superbé, jo estic molt content. Jo crec també que escoltant-la, pel que deies, no? La significació això tan personal es nota, i per això crec que també és un dels senzills amb millor acollida, a banda evidentment que Abril està en el punt en el que està i també haurà portat, però... Està a tope també, està a tope, sí, menció Abril, que gran dia, molt bé. Però això es nota que té un mimo especial la cançó esta. Què significa per a tu? Val, Dos Angelets per a mi significa com... Parla d'una espiritualitat i una fe en algo que està ahí i solament se sent. O sigui, com en una energia que te cuida des d'algun lloc. A voltes diuen lo de quan falta algun familiar o algo, des del cel te cuidarà o no, com que tindràs energia de cuidar-te des d'algun lloc. Entonces, per mi parla de buscar eixa energia, siga d'un familiar, siga d'un amic, siga que està viu, siga que ha faltat, siga de lo que siga. Cada un té una fe i una creença en algo que quan té moments dolents en la vida o algo que li afecta de manera molt negativa, pensa en això per a que l'ajudi a donar força per a seguir, no? Cada un, hi ha gent que ho té en jocs de taula, o en dibuixos animats. Sí. Sí, però sempre hi ha alguna cosa així de reconfortant, no? En saber que hi ha alguna cosa més enllà que ens cuida d'alguna manera. Sí, exacte. És algo que va molt més enllà de lo físic. És algo molt més espiritual.
I, bueno, abans Aitor comentava, bueno, i tu també comentaves pues, de la feina que tens, que treballes rodant per ahir, però sempre ho has fet des de darrere, llevat d'estos impassos en els que eixies a cantar amb la Fúmiga. Ara que veus el panorama des de dins, com a protagonista, com veus que està el món de la música al País Valencià? Jo, el món de la música com a projectes artístics el veig d'una manera molt forta, molt consolidada, amb molta diversitat d'estils, com pugui ser artistes referents per a mi, com Romantic Dimoni, amb l'últim disc que ha fet d'una manera més transgressora i un rock and roll més transgressor, tant com projectes molt més moderns i electrònics com el de La Chica, el de Naina, Abril. Jo ho veig molt fort, veig una indústria molt forta, amb molta diversitat, en cançons més rockeres, més electròniques, més sentimentals, com ha pogut ser les últimes de Quinto, per exemple, que parla d'un sentiment també molt intern de les seues pròpies vivències en sa casa, en la seva família, el que ell ha viscut, que jo per sort he tingut el plaer d'acompanyar-lo en molts moments així. Entonces veig una indústria en els projectes musicals molt completa. És de veres que note que hi ha molts projectes que necessiten més oportunitats per poder desenvolupar aquests projectes d'una manera més... Sí, que tinguin oportunitats de rodar, de fer bolos, de demostrar a la gent el que fan, però veig projectes molt consolidats, tant en lo musical, en discos, com en la producció dels directes, com en les escenografies, com en els tècnics de so, de llums. Veig de veres que per sort he vist en Catalunya també molts projectes arrencar, i així en el País Valencià se treballa molt per treure un directe molt més potent que molts artistes que tenen molt menys oients en Spotify, per exemple. Molt bé. Pues ahí mos quedem. Mos alegra, no? Que tota molta d'aquesta gent passa per obrir portes o passarà. Sí. I jo estic en tu, no? Que veiem coses de gent que s'està currant molt del seu projecte a tots els nivells, no només en la cançó, no només en la lletra, sinó en tot el que en la part artística dels videoclips, això és impressionant. De vestuaris, de portades de disc. Hi ha molts professionals que cada vegada més professionals estan entrant en aquests rols, que ja no només és uns que pugen a interpretar unes cançons a l'escenari, sinó que n'hi ha molt més. Molta gent, sobretot molta gent dels artistes volen també demostrar la seva part artística no només en les cançons, sinó el vestuari marca molt l'estètica d'un projecte en general. I un reconeixement molt fort a totes aquestes persones que, perquè clar, com a artista encarregar-se de tot és pràcticament impossible. Directors i directores d'art, també gent que s'encarrega de vestuaris, grafismes, gent dirigint els videoclips, que així darrere tenim una que dirigeix videoclips, menció a Raúl Solos, que està així darrere patint la calor en nosaltres, que fa així... Ahí li pega el ventilador. Ahí vete el ventilador, clar. Però això, molts professionals que mola molt que formen part de tot això, la veritat. Què fem? Tenim endavant amb el disco? Vinga. Anem allà. Han passat massa setmanes i no pare de mirar. L'única foto que tinc estava ja a punt de borrar. Memòria desenfocada, com el record d'eixa nit. El temps passa i tu no em parles, xori, què estàs fent amb mi? Puc esperar-me, no tardes, i no sóc ningú flipat. Porte cadenes de diamants, però jo no estic brillant. Mira com passen les hores i els dies comença a fer mal el pit. Digues algo o és que estàs jugant amb mi. Potser em digues que sí, xori, quina sensació. Ara pense d'amagar, de repetint aquella acció. No podem seguir així, ignorant l'alta tensió. Qui diga que som amics és que li falla la visió. Bueno, jo crec que a aquestes altures del disc, qui l'hem estat escoltant, no? Ja és inevitable, jo crec, que fixar-nos que en aquestes cançons n'hi ha una feina darrere i ja no només en qui pugui connectar o no en les lletres, sinó en tota la producció, no? És a dir,
de qui t'has rodejat? Tant per a la producció, jo què sé, per a les idees, per a... Què forma part un poc d'aquestes sonoritats i les cançons? El projecte es va començar a coure artísticament acompanyada d'Artur, de la Fúmiga, i ahir ja vaig posar en contacte a Artur i a Mark Dale i junts començarem a fer les primeres coses. Després Artur, per altres motius seus personals, es va distanciar una mica més perquè tenia altres feines i vaig agarrar com més el projecte de la mà en Mark Dale. Encara que Artur sempre ha estat ahí per a opinar i demés, però un poc més des de la distància, i vam crear més profundament el projecte Mark Dale i jo. Tant la producció musical dels temes com el desenvolupament d'idees, ajudar-me a escriure alguna lletra també ha estat, en la mescla, en el màster. La veritat que un màquina. Bueno, i Mark Dale, tu vas dir l'altre dia, vas fer la presentació de la que també anomenaré després, la presentació del disc, crec que vau dir, no, que Mark Dale realment és una persona en la que tu te dus de fa temps perquè, no, heu coincidit. Sí, jo el conec de fa molts anys perquè molts companys de Reacció estudiaven en el conservatori en Oliva, en ell. Entonces ja fa molts anys que el conec. Quan vaig començar el meu projecte de DJ, que ja fa uns anys també em va ajudar ell a moltes coses i sempre ha estat al meu costat i li ho agraïsc en vida. Molt bé. En el disc també, ho anirem escoltant a mesura que avance, però vas combinant cançons que tenen un to on se nota que pues, estàs contant. Bueno, totes al final, d'alguna manera o altra, podem parlar de situacions personals, però hi ha cançons que, tant per la sonoritat com pel que tu contes, ens donen moltes coses distintes, no? N'hi ha cançons de ballar, d'estar ahí com sabatilles, jo que sé, o Dos Àngeles que escoltarem després, tot i que també puguem contar moltes coses, i altres que tenen una dinàmica molt distinta. Ha sigut buscat o realment tu has anat fent cançons i t'ha semblat bé juntar-les en el disc? No ha sigut buscat de manera forçada, però sí que lo que havia buscat era que el disc, la entrada i la sortida del disc tinguera un sentit que poguera posar aquest disc en bucle, com el propi nom indica. Entonces 25D, per exemple, que parla de com no trobar-se una mica i anar buscant lo que una persona és. I després la última és Freno de mà, que parla d'haver-se trobat massa coses massa pronte. Sí, ¿vale? Sí. Entonces el disc és com un viatge de tot lo que t'has trobat, des de que no saps molt bé qui eres hasta que dius, ostres, igual m'he trobat massa coses i tinc que assumir un poc algunes d'elles. Entonces no està triat l'ordre del... No està triat quin estil va per davant d'altre, però sí que volia que les cançons tingueren un sentit més lletrístic que rítmic. Molt bé. Pues, quan acabem el disco reprendrem això que has iniciat, perquè jo també hem llegit ahí cosetes i anem a seguir descobrint-lo, no? Joan, anem endavant? Avant. Que esta també parla de concertets i d'experiències. Perdona, sorry baby, yo no soc d'ací. La previa donde siempre en Salvador Dalí. Yo soc de la Marina, yo soc del Pibi, pero por ese culo yo me quedo aquí. Sols en quien mire, buen día. Ojo amb este temón, Drasen completament desbocado el col·lega. We think. Bueno, ho parlàvem, ho comentàvem, no? I aquesta cançó parla de Madrid, parlàvem del fet de viure en la carretera pràcticament. Com és esta vida pues en temporada alta de concerts, no dormir una setmana sencera en casa? Bé, la veritat és que jo personalment ho porte prou bé. És de veres que, com he dit abans, ja fa 5 anys que gire en la Fúmiga i la veritat és que allí estem tots d'una manera molt cuidada, molt respectada. Entonces es fa un poquet més fàcil perquè cuiden molt de les condicions laborals en les que els tècnics estem.
que no sempre són les que uno esperaria. No, és que tinc el pato. Està xafant un pato. Hem intentat simular que no ha passat. No Sonava. No, però està bé també això, no? Perquè al final Sí, la que veritat fa és uns que anys la situació podia ser diferent. Sí, estem molt còmodes i això és el que ens permet. Hi ha moltes coses, per exemple, que tenim com establert que si no estem massa lluny de casa, el diumenge intentar dinar a casa a migdia i poder estar en la família Això per és la vesprada important, i demés. N'hi ha altres grups que per motius interns prefereixen dormir més, per exemple, i arribar a casa un diumenge a les 9 de la nit. Jo agraïs l'altre, entonces cuiden molt la part de conviure en la teva família i... He fet una paraula que no me recordo com se diu. M'entens? La conciliació. Eso es. Molt bonic això també. Sí. Te'ls agraïs. Bueno, també a banda del que és la feina... El match. Conciliació. A banda de la feina també la vida de nit també té coses molt divertides, així de festa i tal, perquè coneixeràs un munt de gent. Sí, es coneix a molta gent, sobretot del sector, i molta gent de Catalunya que han acabat siguent amics i gent que no haurà conegut sense rodar en la fúmiga. Però és de veres que a vegades se té una mica més romantitzat de lo que, això sí. de lo que és, sense anar massa lluny. Este fin de setmana passat hem estat en Mallorca, sortirem el divendres a les 4 del matí de casa, arribarem el dissabte a les 12 del migdia a casa. O sigui, que va ser anar, muntar, cantar, desmuntar. Anar, muntar, cantar, desmuntar, dormir en l'hotel, desayunar, tornar, aeroport i a casa. Eficaç, també, una feina eficaç. Sí, molt eficaç, però de Mallorca és com si haguera anat a Borbotó. Sí. Ja. Bueno, i parlant del tema de la cançó, por ese culo yo me quedo en Madrid, però estem així al País Valencià, aleshores entenc que la cosa no va quallar. No te vas quedar allà, no? No vas quedar a Madrid. Fa un poc massa de calor, no m'agrada a mi la capital. Estaríem patint el doble. I sec. Bueno, no estaríem suant tant a lo millor, però seria més agobiant. Sí. Pues quedem així. Altre rotllo. Així el Pibi s'està molt bé. S'està molt bé. Aquestes historietes, no?, que formen part de les cançons, ho hem parlat moltes vegades, en la majoria d'artistes que han passat, en Esther, evidentment, també les seves cançons, que moltes de les seves cançons pues, al final conten històries, en gent, experiències. Poden ser nom i cognoms o també un cúmul d'experiències. Sí, més que noms i cognoms és com una vivència en la que t'ha pogut passar en el WeThink o t'ha pogut passar en el poble del costat, o t'ha pogut passar una o 10 voltes, però és com... La cançó parla com d'anar a conèixer algú en la que hi ha moltes coses que no s'entenen d'un o l'altre i que són coses primordials, com per exemple la llengua. Entonces al final com a que poses en la balança si aquestes coses que no s'entenen poden arribar a entendre's, o sigui, jo pujo a Madrid o tu baixes al Pibi o se queden com estan i ja està. Entonces parla un poc d'això. Bueno, has tret el tema de la llengua, evidentment, crec que així no faria falta molt comentar-ho, però per menció, en ningú moment entenc que t'has plantejat no sé, una decisió lingüística així en el disc, perquè a la fi tu fas vida en valencià, has fet tot el cercle en què et rodeges, és a dir, fer música en valencià és una cosa tan normal. Sí, jo en el meu cercle parlo en valencià diàriament, inclús en l'àmbit laboral, en l'àmbit familiar, per supost. I de més, hi ha alguna cançó com la del WeThink que clave algo de castellà perquè la història se conta en una altra persona la que conec en Madrid. Entonces, com per a fer aquesta diferenciació del problema de la llengua com a no entendiment en una relació, havia de clavar algun castellà. I no negue, sempre que tinga algun motiu en què la història del que la història puga parlar, clavar algo en castellà o en inglès si farà algun dia falta o mesclar o... Fly case. Of course. Bé, no? De meravella. Pues seguim endavant en el bucle, que no pare, i ens anem a Bandolera. Dissabte ens vam enredar, diumenge torna a passar, dilluns ja estaves a casa i encara no era amor.
I per a mi era una obsessió i ens veia junts els dos i a tu es va cegar la por. Dime que me queda si como cadera domina la escena. Yeah, lo que prometía nunca lo cumplía, es una bandolera. Bueno, jo crec que des de l'estrena del disc i abans, evidentment, a les xarxes, no? I se veuen aquestes coses boniques, se veu aquesta presentació en Grimey, es veu a la gent compartir les cançons, es veu a la gent, pues bueno, sí, no? El cos de ball, que després parlarem d'això, quan comparteixen els balls d'algunes cançons, el TikTok, es veu tot això, però evidentment n'hi ha una part enorme que no se veu, i en la que volia parlar amb tu, que és tot el que rodeja això, és a banda de tot això bonic, per darrere està una inversió de temps enorme, una inversió de diners, al final en produir i en portar això a aquest nivell, també de contactes, de gent amb la que treballes, amb la que col·labores per arribar així. Per tant, què ha suposat per a tu en tot este prisma, diguem, traure el disc de Bucle? M'he donat compte, com tu bé dius, i suposo que també t'haurà passat en el podcast o qualsevol persona que comença un projecte nou, que hi ha moltes més coses de les que tu t'imagines. Ja paga el disco, paga això, paga l'altre i ja està. Però hi ha moltes més coses, sobretot n'hi ha que la dificultat de prendre moltes decisions, prendre-les d'una manera molt ràpida o sense tindre en compte alguns factors que poden influir en aquestes decisions, tant les econòmiques com això m'agrada més però val molta pasta, vaig a intentar tirar per l'altre, o comprendre decisions, la manera de replantejar-te moltes coses, perquè és de veres que quan tens algunes idees artístiques a vegades penses que són les millors del món i després baixes a casa i li dius als teus col·legues o a la teva parella o qui siga, he pensat això, jo crec que uau, te la desmonten, no? Golpe a tierra. Yeah. Però la veritat és que ha sigut un procés molt bonic, però com bé te dic, has de tindre moltes coses en compte, coses que no formen part de la part artística, com econòmiques, pressupostos, factures, tota la part econòmica i burocràtica que tot això comporta. És un món, això és un món, la veritat que subvencions... és que... Sí, no, perquè és veritat, o sigui, la realitat és ahí, en l'àmbit musical, que bé que des de fa uns anys, no sé, ara com han empitjorat tots els anys, però n'hi ha ajudes que per això existeixen, no? Per a poder fer possible aquest tipus de... No ha millorat els últims anys. No, millorar no, però no sé si fins a quin punt han esborrat, jo sé que he llegit alguns articles i demés. Nosaltres, per exemple, mira, en la creació de contingut n'hi ha un 0 a l'esquerra absolutament, i menys al País Valencià. N'hi ha alguna cosa estatal per a podcast, però crec que si no s'olora quasi res, per tant, que guai que sí, és una realitat, això existeix, i si entres a la web de quasi qualsevol grup del País Valencià, hi ha algun apartat on posa ahí que han rebut alguna ajuda o subvenció, i que ajuda, però que evidentment hi ha un gasto molt més gran que no només és el que subsana aquests diners que tant de bé se poden trobar. Important en aquest sentit també parlar de la importància que tenen i que no siguen paguites com ara és tot, que recorde un article del Salto, crec que era, que bueno, el govern s'havia plantejat posar ajudes, no ajudes, sinó nòmines artistes per tal que pogueren fer sostenibles els seus projectes, i ho van qualificar de paguites. Perdona? Això passa a algun país en Irlanda, pot ser que és? Jo he llegit en algun... Holanda. No ho sé, però n'hi ha alguns artistes per ahí que sí que ho han mencionat i reivindicat, i alguns artistes del País Valencià ho han compartit, i sí, evidentment n'hi haurà de tot, però que si no fora moltes vegades per moltes ajudes i subvencions no veurien florir projectes culturals tan rics. Sí. No, i a banda... Totalment. Una persona que per sort tinga feina i amb un sou normal ja costa bastant a dia d'avui mantindre una vida còmoda, vaig a dir, en la que poder viure, pagar un lloguer, pagar l'alimentació,
pagar algo que te faci evadir la ment, com deport, psicòlegs, i tot el que això comporta, tot el que comporta pagar per alliberar la ment, per seguir treballant i que seguís no alliberant la ment del treball, en aquesta roda costa molt i has de tindre sort si tens treball. Entonces, invertir en un projecte paral·lelo a la teva vida personal a soles o acompanyat de no un equip econòmic molt gran és difícil a dia d'avui. I més quan a priori, evidentment, això és una inversió que se fa i que no va a tornar demà, en cas de que torne, que seria en cas de que torne, absolut, però que és difícil, no tornarà demà. No, ni després demà tampoc. Ni molt menys. Bueno, hem fet xapeta necessària, jo crec, no? De parlar d'indústria de repente. Sí, però bueno, al final és una realitat que la que fa que bloquege molts projectes, inclús antes de sortir de casa, no sortir en un disco, sinó poder traure algo ja comporta uns gastos econòmics que no tot el món se pot permetre i no tot el món tampoc se vol permetre. I no tot el món es pot permetre actuar per visibilitat, Sí, clar, aquest famós concepte que no dona de menjar, bàsicament. Exacte. Bueno, que anem a ballar un poquet en l'habitació. Anem a córrer un tupido velo. Anem allà. Respira esos moments, xorillo, ballen sabatilles per l'habitació. No sabia que podia ser el millor. M'he muntat jo sol un festi en el saló i enroscat volum per a callar-ho tot. M'he muntat un festi en el saló. La casa fa olor a Jagger en croissant. Crec que ha sonat el timbre, no sé, no m'he enterat. Si no és la teua festa, tu presència molesta. No vingues a buscar-me, ningú t'ha convidat. Avui tinc la pista controlada. Epa, fem aquí un concertet, fem un Tiny Desk, que és montem el Tiny Desk d'Obrim Portes. Art Screw Desk. Sí. No, a mi em pareix el tema, si no el que més, un dels més ballables del disc, ultra disfrutón. Sí. I em mola molt un vers del tema que parla que al festi que et muntes al saló com ens muntem tots quan podem, sempre que podem, que tenim una estoneta d'estar a soles. I casa lliure, sí, això. Exacte. Sí. Que escoltes pas dobles, reggaeton, tecno i flamenco. I això és una miqueta, salvant les distàncies, però és una miqueta el que ocorre al disc, no? Que al final, a nivell musical, a nivell de ritmes, ho comentava Aitor, les cançons són bastant diferents entre si, si no és amb els ritmes, és amb les lletres, tal. Quins diries que han sigut els teus referents a l'hora d'escriure estos discos? Quins artistes o quines artistes? Mira, per exemple, inspirat? en Sabatilles ho dic, no recordo la frase, sonava droga de Mora, ja sé que fa temps que... Mora, per exemple, és un artista de Puerto Rico que jo fa molts anys que escolte des del primer disc que va traure i que m'agrada molt com escriu i sobretot m'agrada molt el que extracte, per exemple, esta referència és la melodia musical que fa ell en la veu, en la lletra. Per això, referències, a dia d'avui escolte molta música urbana, sobretot reggaeton i dembow i música brasilenya i cumbia i molta música de Puerto Rico, de República Dominicana i tot això. Entonces moltes referències en el disc són d'ells. Nejan, per exemple, que són ritmes així més caribenys, més el flow que respira en llocs caribenys. I bueno, també em mola esta cançó, que és molt paradigmàtica del que dèiem d'esta eclecticitat, si existeix aquesta paraula, de... Aquesta doble cara. Exacte, sí, perquè, clar, a Dos Angelets parlàvem d'un tema més espiritual i tal, i així, almenys en forma, la cançó simplement de gaudir de la quotidianitat, d'estar muntant un festival tu, amb les teves sabatilles, i disfrutar de les coses més xicotetes. Parla d'això, però té un trasfons també molt sentimental,
en el que vull explicar quan faig lo de fora, no vull que em parles, arribes tard i no pots entrar en esta festa, a mi no em ratlles, no tens el VIP i del VIP no estàs en llista. Això parla de poder tu ser conscient de lo que tu necessites, que és en aquest moment muntar-te una festa en el saló, i de que eres capaç de fer-ho a soles, convidant a ningú o a qui tu vulguis, sense que aquestes persones que no estan en la llista, no estan en el VIP, no vulguis que aquest dia entren en la teva festa pròpia, que és com un regal a tu mateix en aquest moment. I d'on treus tu la inspiració per fer aquestes lletres? Vull dir, tu eres dels que s'assenten i escriu o eres dels que li ve la màgia i ha de tindre sempre una llibreta o el bloc del mòbil? No sol que assentar-me a escriure com a tal, solen vindre idees d'històries que tampoc facin directament en lletra de música, en flow, estribillo, vers i demés. No ho faig així, sinó que primer sol que escriure com 4 fulles de la història i després faig com un resum d'aquestes 4 fulles i després intente anar fent passos. Per exemple, ràpidament expliqué el cas de Freno de Mà. Ese dia estava en el llit dormint, un dia normal entre setmana, i em vaig despertar com que jo tenia una història de que anava conduint i me venien com molts flashes que eren coses de la meva vida que m'havien causat algun tipus d'alteració, i en aquest moment decidís tirar de freno de mà per tal de no caure al precipici. Això ho vaig desenvolupar en 4 fulles en les que després vaig agafar paraules clau i d'ahir vaig treure una idea de cançó en la que vaig poder anar fent la lletra. Però no m'assente a dir, vale, a veure, títol, vale, freno de mà, perquè estic pensant en que un freno. No és ni molt menys això. Bueno, jo crec que respon a l'escolta, jo crec que de certes cançons queda això prou clar. Que... Sí, sobretot em faig una aura d'una història i d'ahir intente traure conceptes més lírics per les cançons. I en el cas de Nejam, que dies abans, aquests ritmes caribenyos i demés... No estaràs jugant amb mi, per cert, que molta gent em pregunta Nejam, què és això? No estaràs jugant amb mi? Sí. No sé si m'ho vas preguntar tu en Grimy. No, crec que no, ho tenia apuntat així, no t'ho he preguntat abans. Estan jugant amb tu, no? Han jugat molt amb tu, per a que ets escrit aquesta cançó, i has escrit això. Aquests ritmes dels que veu la cançó i demés, com naix un poquet aquesta història? Intenta agafar ritmes de referències com les que he dit abans, sense abusar tampoc en excés, però depèn de la profunditat de la història, intenta donar-li un tipus de ritme o no, i depèn de molt bé el sentit de la cançó. Per exemple, No estaràs jugant amb mi, que és com una cançó en el que parlen de jugar, pues necessita un tema com en un poc de ritme, que fas com un ritme caribeño, carioca, i en una mica de referències de BL i altres artistes llatinoamericans que escolte. Entonces, pues depende, pues Sabatilles va sortir primer la lletra i parla de fer un festi en el saló i fer-te una festa i demés. Lògicament havia de ser algun tema un poc tecno-ballable en un ritme bastant accelerat i demés. Freno de mà, pues si haver sigut black metal, pues no sé, haver sigut una mica raro. Pues cada cosa depèn del concepte de la història, faig un ritme cap a una intencionalitat en la que anar en la cançó. Bueno, i ja que parlàvem abans del panorama i parlem ara de referents, ara has entrat tu al focus del panorama, però tens una quantitat de companys i companyes, sobretot en el panorama així més emergent valencià, tremendo. Quin diries que són també els teus referents a nivell País Valencià? En el País Valencià és que m'agraden un muntó de grupos, un muntó, però des de... A veure, jo t'he dit abans els referents que jo escolte de manera més habitual. Sí. Però, per exemple, és que jo soc un poc raro en això. A veure, va, tira-li. Però Animal Persona, per exemple, me pareix un grupazo. Sí. Que això és cafè pels més cafeteros. És cafè pels més cafeteros, però li ho puc contar a algú i diu, això t'agrada? Si escoltes sempre reggaeton, bueno, pues m'agrada. I també gaudixes. Romantic Dimoni me flipa.
la mescla que ha fet la xica en ritmes molt tradicionals de Dolçaina i Tabalet me flipa. Naina, que només fa que guitarros de música super guapa i super ballable i per animar a tota la penya, me flipa. És que m'agrada molt, com bé dic en el disco també, a vegades soc molt d'extrems, com lo de no trobar-te i després tirar de freu de mà. Entonces m'agrada escoltar l'energia d'Ester, m'agrada escoltar la melancolia de Quinto, m'agrada escoltar la part artística d'Animal Persona en eixa transformació de veu que fa i eixa innovació de nous sons electrònics mesclats en sintetitzadors. M'agrada escoltar la veu de Casellas en una guitarra distorsionada. M'agrada veure Artur ballar en un bolo i tota eixa energia que transmetís la fúmiga. M'agrada... De cada cosa trec com l'essència de lo que m'agrada. No sóc fanàtic d'un estil en concret, sinó de cada persona el que fa amb més amor. Sí, molt bé. I l'Animal Persona, mira, molt bona referència, perquè crec que no ho hem mencionat en cap podcast, Animal Persona. M'han enviat l'altre dia el vinil, que a banda també està guapíssim el disseny, i crec que l'ha fet Enric, i la veritat és que és un disco per escoltar en atenció, perquè és molt únic, Sí, tot lo que se fa, perquè pense que en el País Valencià s'està fent cada un el seu projecte, però intenta donar-li un sentit molt transgressor. Per exemple, Sandra Montfort, també en la seva mescla de ritmes en cançons que evoquen a la mort, mentre balla en totalment llibertat i unes ulleres de sol guapíssimes d'anar a fer running, per exemple, estilísticament me flipa això. És una bomba. Sí. M'agrada eixa trencada de lo clàssic. Ja veureu quan puges a l'escenari, ja veureu com et poses en quilot fit. Me comportaré. Molt bé, doncs bueno, anem acabant el disco. Al final són les cançons que són. Tampoc és molt llarg, és per presentar-se. Pues ens anem en freno de mà. Acelera a fondo menut, quan més ràpid, menys pot amb tu. La caputxa posa i que ve dels auriculars. No sé lo que em preocupa, estic tornant a fumar i no m'achante. A full per carretera reventant el compte, encara que deuria haver frenat 1000 voltes, però ara per això ja és massa tard. 7 dies més sense veure els vuelos festejar. La mama em crida tots els dies per a veure que he dinat i no li puc explicar tot el que m'està passant. Enmig de l'autopista tot està tallat, allò que no pensava tornar a ser real. Bueno, ja ho hem anat dient, no? Al llarg de la xerradeta en bucle has plasmat molts dels teus pensaments. Freno de mà és un bon exemple d'ello. En canvi, esta cançó l'acabes amb un a fer la mato els fantasmes, no hi ha qui em pare, ara que ara jo mane, tanque els ulls, xafa l'embrague. Molt en contraposició al Jo no sé qui soc, amb el que començaves el disc amb 25D. T'ha ajudat a créixer com a persona plasmar tot això? Molt, tio, molt. M'ha ajudat molt a veure, a definir què punyeta passava ahí. O sigui, ahí estava passant algo en mi, va passar algo intern que em va obligar a parar real, no en les cançons, sinó real. Em va obligar a parar laboralment, vaig parar en molts aspectes de la meva vida, vaig baixar el flow i vaig anar a terra de nou. Entonces, a partir d'ahí va començar una transformació en mi i en molt del significat de les coses que jo... Una transformació que segueix, la transformació i l'aprenentatge segueix. Però em va donar una altra visió de moltes coses, de què valorar més, què valorar menys, i sobretot en el què sentir, com sentir, què és sentir, moltes preguntes diferents. Entonces, quan això em va obligar a parar, al plasmar totes aquestes cançons vaig dir, ostres, vale, ara ja he parat, ja he après d'això, però ara let's go controlant tot això, però controlant-ho d'una manera molt més concreta i molt més acertada, i en molta més calma.
Y bueno, en este plano de parar al final que se reflexa la tua vida o molts aspectes personals, és veritat que ahir en la presentació Isa va donar una clau molt interessant de la que jo no m'havia fixat en aquest moment, que és la portada del disc. La portada del disc, que n'hi ha elements, no? És el tu germà per ahir, en una pista d'atletisme, està gent d'esquenes, o sigui, que intentes d'alguna manera simbolitzar tot això, o són com pedaços de tu? És que les portades és una altra cosa en la que he fet molta importància en el disc per a mi, perquè m'agrada molt lo que pot expressar una portada. Per exemple, en el meu cas són molts elements perquè jo volia fer-ho així. Vale. Volia fer que cada element representara com una velocitat, cada element representara una sabidoria, cada element representara una cosa que a mi m'ha marcat molt, per exemple. Ixen els meus vuelos com a referència de saviesa, d'elegància i d'assentat, de tota una vida treballant coses que per fi tenen assentades i ho viuen d'una manera molt més passiva. Està el meu germà, que per a mi és un referent també, que me marca una velocitat en el deport, una velocitat molt més ràpida de persona molt més jove i de més. Està la figura de mon pare, que està d'esquenes a la part dreta de la portada, i porta un costal, i un costal és un article que gasten en la part, sobretot en la part del sud d'Espanya, en Sevilla, Cádiz, Màlaga i de més, que s'utilitza concretament per a portar els passos que diuen ells, les imatges de sants en Setmana Santa. Ells ho fan servir molt perquè ells ensaien d'una manera molt repetitiva durant tot l'any, però això me marca molt a mi en el meu aspecte personal i connexió en la fe en la que jo crec. Eixa espiritualitat que representa aquest article com és el costal, volia marcar-lo molt i volia marcar-lo en mon pare, que és una persona que sempre he tingut a prop ahir i de manera molt inconscient ell m'ha transmès molts valors dels que representen aquest article. Entonces, ja no sé quina tinc la figura del meu amic Arnau, que va en una cama escaiola però una cadira de rodes. Entonces també volia fer com aquest break de com que ell vol córrer molt fins que va tenir un accident, va tirar de freno de mà, va tindre que estar en cadira de rodes un temps per poder reprendre i curar bé tot allò que no tenia curat. Moltes coses ahí, Entonces tinc com moltes coses. A més de les persones, hi ha articles que connecten totalment en el significat del bucle i del disc, que és, per exemple, la pista d'atletisme. Les pistes d'atletisme són un bucle constant. Cada una té un carril, cada una espera unes velocitats. Hi ha un casco de moto, per exemple, que representa una velocitat també, i a mi me marca també perquè jo feia motocross i és una cosa que m'agrada molt. Però també hi ha un patinet d'un xiquet que representa com la infància de mi, que estic com a figura central ahí i dona un poc de dinamisme a la portada. Entonces hi ha com moltes figures. La llum, ho vam treballar tot d'una manera junt a l'equip d'audiovisual de Matinada, que vam estar treballant junts, en Maria, Jaime, bons cracs, Alberdi, bons cracs també. Sí, va estar molt xulo, va treballar molt a gust i molt bé. En la importància també de l'estilisme de Devil Studio, de Rosa Gasset, i tot el que va comportar això per vestir-ho tot d'una manera equilibrada, va ser el significat. Jo no tenia molt clar i Maria me va dir fem la Xina. I jo, Maria, és que tinc que portar els meus vuelos a la pista d'atletisme. Mon pare dir-li que se posa un costal a les 4 de l'esprat quan està treballant a l'obra, dir-li que vinga. El meu germà que igual no pot, un patinet, un patinet. Em deia, Víctor, pensa que la portada és molt important, i jo dic, jo anava a posar una foto meva borrosa i au. Bé, i va estar, entenc, dibuixada la portada en algun moment o visualitzada per a que tots aquests elements... Totalment. Jo li vaig passar un dossier a Maria en cada personatge
què necessitava, com anar vestit, què volia que representara, perquè, per exemple, un costal no m'agradava com quedava en una persona major, per exemple. M'agradava més com li quedava a mon pare en la camiseta de tirant. O sigui, li vaig descriure com molt detalladament què volia de cada cosa. Pues mi abuela té que anar així vestida, mi abuelo té que anar així, les ulleres de sol i el guiato així perquè represente esa serenitat de la persona major. Coses així. Molt bé. Però volia destacar, perdona que el talle, Joan, volia destacar la importància de les portades del disc, tant les que demostren molt com les que en menys demostren molt també, com per exemple la de Brega de Malifeta, que me flipa. Vaig descobrir que les dents de Ceci, d'Ondara, un col·lega meu, i representa com eixa brega en una separació en el que ho haurem pogut representar d'una manera molt més... Molt distinta, absolutament. Però he intentat buscar-li el doble sentit i traure d'una part molt senzilla com és la boca algo totalment metafòric i extrapolat d'això. I això lligar-ho en el sentit. Joder, està guapíssim. Això me mola. Sí, aquesta calentada de cap. Molt bé. I bueno, ara ja que ja hem repassat tot el disc, bé, estàvem dient una part importantíssima, que és, ja hem vist a xarxes que tens tot un equip de ball, que estàs a més preparant-te tu també que estàs tu també preparant-te per donar-ho tot, que és complicat, ballar. Tips en xarxes, Sí, hombre. Mira, Xina, tots guapíssims i guapíssimes. Una cançó teua i que evidentment me pare a veure què és el que està passant. I van estar també a la presentació, que vos va gravar un TikTok també, i jo li vaig preguntar, li vaig dir, pensava que anava a eixir així d'improvisat a ballar. No, perquè uns quants van arribar ja justets i tenien classe i van tindre que... Però... Sí. Però bueno. Som mis dancers. Vaig decidir incorporar la figura dels ballarins en l'escenografia en la que estem treballant ja i coreografiant moltes de les cançons del disc i demés per portar-ho al directe. Vaig decidir incorporar 4 figures de ballarins. Són 2 parelles de ballarins que fa molts anys que ballen junts també i volia integrar-les d'eixa manera en la que ells tingueren ja pròpiament una connexió a part de mi. A part de mi i el projecte. I la veritat és que ells, al presentar-los el projecte, van connectar de manera directa en les cançons, en el projecte, en mi com a figura artística, i són els millors i estan supermotivats i no puc estar més content. I això volem saber, què hi ha preparat pels directes? Entenc que dates encara no podem dir-ne. Dates no podem dir-ne, estem treballant en algunes, no hi ha moltes de moment. Este estiu no sé si hi haurà. Ja vindrà i quan vinga serà... És la realitat. Potent. I però... com visualitzes un poquet eixe directe en el que esteu maquinant, no? Ostres, serà algo... Jo crec que serà algo bastant divertit perquè ells tenen moltes tables per fer un show molt divertit, però a la volta que crec que serà, i m'agradaria que fos algo molt elegant. I ells també practiquen i entrenen dansa com d'expressió molt elegant i m'agrada molt com ho fan i m'agradaria portar això a l'escenari. No que sol siga ballar de party, sinó que la dansa forme un poc part de l'artista i de la part més expressiva i elegant del directe. Molt bé. Però increïble, són els millors. Estic molt content, tio. Moltes ganes de veure. Molt content de com han acceptat la proposta, sense tindre molt bé tancada ni ninguna data, ni ninguna cosa totalment certa de què passe, i així que... Molt bé, doncs ho veurem. Transcendancers, let's go. Molt bé, Che. Bueno, jo estic satisfet ja. Jo crec que Ja. tot el que... Sí, al principi estàvem un poquet així... Ja, però hem anat avançant com sempre. Sí, el sol. Jo volia, mira, m'he recordat una cosa. En la cançó de Sabatilles, perdó, però darrere, dius... Shorty
No, com era? No, tu tampoc ho has entès, lo de Shorty. Jo pensava que era sorry. I jo, el Shorty, què significa? O què vols dir? Això és al final referència és una també pregunta de la molt música que boomer, deies, Això és no? una referència totalment de la Sí que és música una miqueta boomer, urbana. Molt boomer, soc molt boomer en això. Sí, perquè m'ho ha preguntat molta gent, però tota bastant boomer. Això és una referència, com dius tu, Joan, directa de la música urbana de Latinoamèrica. Shorty és Te falta Urbanator. Me falta molt. Shorty és una manera de parlar de una xica en la que tens alguna relació sentimental o parella i demés. Carinyo, no? Sí, Shorty és com... hola, nena, que diria. Hola, nena, sí. Tota la raó, nena. Hola, nena, o algo Has así. vist com me connecta ja. Sí. A mi Aprende m'agrada rápido, sorry. aprende rápido. O sent, estic ballant a l'habitació, tal, i dic, A veure, té un sentit també, però recorda després de la presentació que me digui sorry, jo dic, Shorty, no. Pues me falta escoltar-me alguna de les referències teues, És que crec que ho dic també... En altra cançó, Sí. Molt possible. Però ve directament de hey, Shorty, com te... d'artistes del gènere urbà. Vale, molt bé. Pues res, molt satisfets, eh? Sí. Hem desgranat el disc, un disc que ja d'entrada Sí. entrava molt bé, ben cuidat, amb un so, ja ho hem dit, amb una producció darrere ultra currada, I en amb esos unes singles lletres... que mos anaven venint que ja mos anaven fent ganeta, ¿sabes? Sí, els videoclips també una part important de la que en parla poc, però sobretot el de Sabaties va estar guapíssim, però el de Dos Angelets, No, això... poder gravar dins de la iglesia de la lluvia Això del no, meu preguntar-te, poble... Uau, increïble. com feu per entrar allà? Perquè normalment són especials en aquest tema. Bueno, la iglesia de la lluvia del meu poble és que és molt xicoteta i Ja. mana Ja el retor confiança. i m'abuelo. Ja està, aleshores ja està. M'abuelo que toca les campanes i abuelo, Que guai. tens la clau? Em va dir, quan vulguis, jo voy pa allà. Sorry, no. I va dir, és lliure, podeu fer lo que vulgueu, sempre que no desfreu immobiliari i Sempre demés. que no es marqueu un Zetangana amb Nati Peluso. Sí, vaig tindre aquesta referència quan ja havia decidit fer-la i dic, ostres, Zetangana i Peluso feren lo de Ateo, no? Sí, no, però amb ells es van posar a al bisbat Sí. sencer de... Sí, se va liar ahí. d'esquenes, vull dir. No, però per a això, mi per estan molt a favor. Estan molt això. És que el poble... Molt bé. molt pagats. Molt bé, pues ahí a la gent emplacem a que escolte el disc, a que busqui els videoclips. Moltes ganes de coincidir amb la gent, de tocar en directe, de compartir en els ballarins, de mostrar l'escena, el show. Hem fet alguns arreglos també per al show per a allargar-lo un poc més que el disc. Així que moltes ganes d'anar mostrant. I hi ha coses també a la vista, hi ha algo preparat per a juny, per a quasi finals de juny hi ha algo preparat que sortirà també en col·laboració amb un altre artista. Pues en uns dies ja està això ja en uns clar, dies tornem a gravar. Sí, podcast. Mos dona per fer un altre podcast. Sí. Tinc cosetes ahí sense parar de maquinar. És la idea. Molt bé, pues Víctor, moltíssimes gràcies pel rato que A hem passat vosaltres, així. un gustazo. M'ha Gràcies encantat. també a Artiscriu, que ens sí. deixa l'espai, un espai tan característic i que forma també d'alguna manera part de tu tot això que ens ha envoltat. Jo m'emporto ja el que és un flycage i el que significa el Shorty, o sigui que ja ho tinc clar. Sí, m'ha d'ensenyar Jo el veu les furgos tan de prop, que jo era d'aixes persones que amb 15 anys estava a l'eixida dels concerts i quan veia una furgona negra vindre, com ja està. Sí. Ara ja saps el que és, una furgo com qualsevol. Té un Però mola, no és com qualsevol. Té un altre vibe. Té un misticisme especial. Ahí està. Gràcies, Joan, per venir des de Muro així. Home, gràcies per convidar-me. A mi sempre m'agrada posar-me davant d'un micro. Sí, molt bé, molt content. I gràcies a Raül Solves darrere les càmeres, que li poden veure en moments més lluïts, com puguen ser en videoclips que dirigís, de Cactus, de Gizuri, de molta gent que està per ahí. O sigui que gràcies a tot el món. Ja queda molt poc obrim portes, 1 o 2 capítols ja se veurà i la gent escoltarà, i la temporada que ve pues ja veurem si n'hi ha o què. Acabem amb una cançó especial. Gràcies a tota la gent que està escoltant-nos, que mos segueix als projectes nous, emergents del País Valencià, Obrim Portes, Drassen, musicals, podcast, pintura, foto, el que siga. Tota la gent que expressa la seva creativitat. Que dona suport a canvi de algo. I ja està. Moltes gràcies. Ens escoltem al següent podcast. Let's go! Adeu!